La Marató té un aspecte màgic, perquè la Marató ja no és ni de la corporació ni de TV3, és del país. Tothom que hi participa a la Marató queda atrapat per la seva màgia. I això és el que ha fet possible que durant 25 anys vagi creixent i creixent i creixent i creixent. Bàsicament el que pretenen aquestes campanyes, tant la gràfica com la de l'espot, és que arribi a les persones, en què ens basem, en missatges com el de l'any passat, no? 1 de cada 4 tenim diabetis, obesitat, i la meitat no ho sabem. Això és divulgació. I en què ens basem? No amb informació que traiem nosaltres, sinó amb la informació dels experts. Això és bàsic. I la sensibilització, en la campanya també fent referència a la de l'any passat, la més recent, no puc evitar-ho, és tenir diabetis fa por, no saber-ho és terrorífic. Per què aquest missatge? Perquè és la part de sensibilització, sempre amb el màxim respecte a aquelles persones que poden tenir aquesta malaltia, però és buscar que arribi a la societat. Sensibilitzem, divulguem, però també volem que el país es mobilitzi per aquesta causa. És un honor i un orgull recollir aquest premi, agrair que aquest premi no només li correspon a la Corporació Catalana, sinó que també li correspon a tots els ciutadans i, evidentment, als creatius i a Ogilvy Barcelona.